aquest pla ha generat un sentiment que també jo crec que necessitava la ciutat i sobretot el barri vell, que és un sentiment de confiança. Ha generat uns mesos en què la gent que hi viu, la gent que hi treballa, doncs, ha tornat a sentir confiança i orgull en molts moments del centre de la ciutat. Aquest piam em sembla que també és un missatge clar als veïns, als propietaris, als comerciants, a l'escola d'art, a tota la gent que hi ha que viu o que treballa al centre de la ciutat, en què el missatge de confiança en el Clientip, que demostrem que és important, que el tenim en compte i que estem disposats, no només l'Ajuntament, sinó actors privats, propietaris, actors públics, que aquest barri doncs, no quedi enrere respecte a altres barris de la ciutat. Per acabar, agrair-los l'agraïment que també vaig fer el dilluns a tots els grups municipals per l'actitud que han tingut durant el procés. Hem treballat en el grup polític doncs, de manera molt propositiva i molt honesta. Jo crec que hem estat capaços de posar-nos d'acord en un tema important i crec que cal destacar-ho perquè no sempre és així en tots els temes ni tampoc en totes les ciutats. I per tant, crec que en aquest sentit s'ha doncs, de posar en valor la feina que han fet tots els grups municipals. I acabar amb una frase que va dir, em sembla que va ser la Consol també el dilluns, que va dir que moltes ciutats tenen nuclis antics amb reptes, però que hi ha molt poques ciutats que tinguin nuclis antics amb plans, amb propostes, i nosaltres hem de dir que a Olot per sort tenim ja dos barris amb unes propostes de PIAM, amb dos barris que estan pensats, que estan planificats, i crec que aquests plans, de fet, ja estan donant resultats positius a Sant Miquel i jo crec que també en pocs mesos començarem a veure millores al centre de la ciutat i que donaran els fruits esperats. Dir que donem el nostre suport, com ja vam manifestar en la signatura del document l'altre dia, aquest PIAM del nucli antic, i dir que el fem nostre. Considerem que és un bon projecte. Hi ha hagut, com ja s'ha dit, una molt bona participació de tots els sectors implicats. Crec que s'ha generat un altíssim consens, tant a l'hora d'una mica de fer una diagnosi i detectar els problemes, com amb les propostes finals que ara tenim en el document. Un document que nosaltres considerem que es viu, és a dir, ara hi ha una sèrie de propostes, estem en un entorn econòmic i social determinat, però aquest PIAM va molt enllà per donar solució a tots els problemes que té. Per tant, la realitat social i econòmica i l'entorn pot variar bastant. Per tant, el ser viu vol dir que poder hi haurà coses que la seva prioritat o la seva dimensió poden canviar amb el temps. Hi ha un petit desacord que hem fet esment sempre, tant amb aquest PIAM com el de Sant Miquel. És amb aquesta quantitat pressupostada de 150.000 euros anuals, que pensem que és escassa. Entenem que no és només aquests 150.000 euros, com l'equip de govern s'encarrega de recordar-nos. Hi ha les actuacions a l'escola d'art, l'espai de coworking que ara s'obrirà. Suposo que amb el tema de la biblioteca depèn de com acabi de cantar, si és un espai o dos, també jugarà un paper important. Per tant, dic això perquè ja entenc que no són només aquests 50.000 euros, que són altres actuacions que també incideixen. Però de totes maneres considerem que aquesta quantitat hauria de ser més important. I sobretot perquè tenim, no sé, podem ser equivoquem, la intuïció de que calen projectes potents i ràpids en el temps, perquè si no, com això està molt dilatat en el temps, si no hi ha unes actuacions amb una certa visibilitat i d'una manera molt immediata, és possible que aquesta il·lusió que s'ha generat ara en aquests moments pugui decaure. I si decau amb el sector privat, que s'ha de comptar d'una manera important perquè facin unes inversions, em sembla que ens anirà molt malament. Per tant, una mica la importància de generar aquesta visibilitat ràpida. M'agradaria fer una petita reflexió també. És de, bé, hi ha una situació, s'ha fet un procés i ara tenim unes propostes, però a
vegades també caldria pensar una mica per què hem arribat aquí. Ho dic per no tornar a repetir les mateixes situacions. És a dir, per ser conscients de la gravetat del problema només cal donar una xifra, el 50% dels habitatges estan buits. Això és gravíssim. I per tant, i això ha passat després d'equips de govern de diferent color polític, no és només una determinada orientació política. Hi ha hagut un pla de barris amb una inversió importantíssima en aquesta zona d'Olot i continuem tenint una situació molt greu. El mateix que el barri de Sant Miquel, que ja s'està començant a revertir d'alguna manera. I una petita dada, jo suposo que no és casual, que salta a la vista, és que són dos de les zones d'Olot on viu la gent més modesta d'Olot. I a mi em permeto fer la reflexió de que no estic segur que si això hagués passat en altres zones d'Olot no s'hagués actuat més ràpidament. I l'altra reflexió té a veure en que per arribar aquí em sembla que si hi hagués hagut associacions de veïns més reivindicatives, poder l'actuació dels equips de governs s'haurien produït abans en el temps i no s'hauria trigat tant. Entenc jo que per factors de política que superen el local, el català amb el tema nacional, el 8 de març vam veure l'altre dia, per exemple, un exemple, em sembla que està canviant. L'únic que a mi em sembla és que aquesta més gran mobilització de la gent davant dels problemes cal que aterrim els problemes de ciutat, locals. I que, per tant, quan es donen certs problemes, la gent es mogui, reivindiqui i pressioni, diguéssim, els diferents governs i administracions abans d'arribar a situacions que, com he dit abans, em semblen ja gravíssimes i que s'hauria hagut d'actuar abans. De totes maneres, sí al PIAM i sí, volia amb aquesta petita reflexió una mica reivindicar també associacions de veïns més potents, més fortes, més reivindicatives per evitar tenir que actuar a vegades tard i no gaire bé. En relació al PIAM, com ja se'ns ha demanat, per veure una mica el posicionament de la CUP, si votàvem a favor o no, bé, nosaltres sabeu, ja us ho hem explicat, que votarem a favor del document, d'aquest document marc, que és, entenem que se'ns ha dit, tant per l'equip de govern, l'Estanis, el regidor, com els tècnics de paisatge transversal, que és un document que vol ser un full de ruta, que vol ser un document que marqui les línies cap on hem de començar a treballar enfocats al barri vell. En aquest sentit, nosaltres vam demanar d'aprovar avui al ple el document i no les accions, perquè ens sembla que si bé el document, a més amb les accions temporalitzades, doncs indica que hi ha moltíssimes accions que no es poden fer en un any i mig, que és el que els queda per governar l'Ajuntament en funció de què passi d'aquí un any i mig, però que d'entrada els queda un any i mig. És veritat que és un document que va molt més a llarg termini i per tant parla d'accions de 8 i fins i tot 10 i probablement més anys. I per tant que era important que hi estiguéssim tots d'acord perquè era un document doncs, ambiciós, amb unes accions ambicioses i importants que s'havien de fer al nucli antic i que per tant doncs, el que calia era mostrar una coherència i anar tots junts de cares a enfocar-ho de forma col·lectiva i sobretot perquè si d'aquí un any i mig vostès no hi són i som nosaltres, per exemple, doncs poder agafar el relleu i poder continuar com ens sembli que hauríem de continuar. En aquest sentit, per això les accions no les aprovem perquè són les seves accions, són les seves prioritats, consensuades o com vulguin dir-ho, però no són les nostres. I per tant, aprovem el document marc, però no aprovem les accions. I l'aprovem en un sentit de responsabilitat, perquè entenem que ha estat un esforç important, que hi ha hagut una feina de paisatge transversal tècnicament molt bona, que hi ha hagut una participació de moltes entitats, associacions i persones que s'hi han implicat i això no és d'en va, i això no és de rebut, vull dir que cal doncs, agrair el que s'ha fet i per tant doncs, i que a més tampoc farem de que si d'aquí un any i mig ens trobem governant l'Ajuntament,
doncs, agafar aquest document i posar-lo al calaix i dir que això no va amb nosaltres. No, és a dir, si s'ha fet una feina, s'ha de continuar amb aquesta feina i s'ha de tirar endavant. En aquest sentit, sí que aprovem aquest document marc. Probablement, si la CUP l'hagués hagut de fer, no l'hagués fet així, també és veritat. Si haguéssim hagut de fer un PIAM en el seu moment, potser no haguéssim fet un PIAM, potser haguéssim fet unes altres accions i d'una altra manera, però si és, doncs no votarem pas en contra, votarem a favor. El que sí, el que nosaltres vam demanar, era que avui al ple faríem aquest acte, doncs, de, evidentment, com ha dit l'Estanis, no calia portar-lo al ple, però bueno, s'ha volgut portar al ple per donar-li aquesta importància i consistència de cares a tots els partits. Per tant, volem deixar molt clar que aprovem el document, el que no aprovem és l'acte que es va fer el dilluns amb la signatura, que nosaltres no vam pujar a firmar-la, perquè evidentment nosaltres, la nostra, diguem, presència en l'Ajuntament és en el ple, i per tant en els plens és on ens expressem i és on donem la nostra opinió, i per tant a partir d'aquí, si hi ha un acte, una firma i tal, és post-ple, no pre-ple. Si l'acte es va fer perquè, per donar una sensació als veïns, i que ens sembla molt legítim, només faltaria, perquè les accions del PIAM les han portat vostès i les han anat dissenyant vostès, una acció més era presentar-ho als veïns, perfecte. Però en tot cas era una acció que es feia amb els veïns, conjuntament amb els veïns, i que pujaven les entitats veïns i tothom que havia participat a firmar, no els grups polítics. Per això nosaltres no ens vam veure ni representats, ni vam voler pujar a firmar el document, i encara que l'alcalde ens agraís, que va fer un agraïment públic als partits polítics, l'agraïment l'haurà de fer avui i no pas dilluns, perquè nosaltres dilluns no vam obrir boca. I no vam, bueno, sí, vam obrir, en el sentit, no vam pujar a firmar, quedava claríssim, doncs, que no volíem aprovar una cosa prèviament a que no passés pel ple. Si hi ha un ple, passa pel ple, l'aprovem i llavors pugem a l'escenari on te faci falta i si fa falta. Potser, probablement, no farà falta. En tot cas, aquesta era una mica la prèvia que volíem deixar clar, la CUP, perquè bueno, en aquest sentit i pel que fa al PIAM, doncs som prou constants i insistents en el tema del PIAM. No? Sí que ens agradaria, però, que vegi una mica també una part crítica de les accions que s'exposen al PIAM o del document en si. Nosaltres ens sembla, fent una mica de reset històric els dos anys i mig que portem aquí, que l'alarma del barri vell nosaltres la vam ja aixecar o tirar, sobretot l'any passat, quan hi va haver un esfondrament d'un habitatge, no? D'un teulat. En aquell moment era l'abril i nosaltres, doncs, recordo que van ser unes sessions bastant tenses aquí al ple, demanant, sisplau, que calia posar remei i que calia, sisplau, unes accions valentes i contundents. I ens hi vam posar molt ferrucs. He recuperat el document que en aquell moment vam fer i fins i tot vam fer una roda de premsa. I en aquella roda de premsa del 14 d'abril, la CUP ja proposava unes accions. I ara no vull semblar pretensiosa, però les accions que proposàvem són les que recull el PIAM, pel que fa a habitatge, ni més ni menys. I les vam presentar a l'abril i no vam haver de fer gaires estudis. Què vull dir amb això? Que era claríssim que teníem un problema al barri vell i que el problema era habitatge. I que aquest 50% de pisos que estan buits refermen el problema, que el problema és habitatge. I que també i que això va provocar una alarma social, i en algun moment se'ns van dir alarmistes i se'ns van dir moltes coses, perquè realment calia resoldre, i l'Ajuntament es va posar les piles i va dir, doncs anem a fer un pla integral. Un PIAM que recull el tema de l'habitatge i que en els diagnòstics que es fan l'habitatge és el problema més persistent, és cert. Això les dades ho diuen i no es poden negar. Però que les accions responen a habitatge, no. No, no totes. Amb una voluntat probablement seva de que no és l'únic tema i que al barri vell hi conflueixen molts temes, probablement. Però sí que el pal de paller és habitatge. I aquesta és la postura de la CUP i aquest seria el PIAM de la CUP. I això ja ho dèiem el 14 d'abril de l'any passat, sense masses estudis. Per tant, ens sembla que cal començar per aquí. Per tant, les nostres accions del barri vell serien habitatge només i exclusivament, a consolidar, a arreglar un problema estructural. I a partir d'aquí la vida flueix, la vida s'hi fa, els comerços s'ocupen, la gent viu al barri vell, s'hi fan activitats i anem a analitzar l'espai públic. Però si no arreglem l'eix, la columna vertebral d'aquest cos,
que és habitatge, ens sembla que tot l'altre és una mica de maquillatge, i perdoneu que ho digui així. En aquest sentit, ens sembla que el PIAM no recull o recull la problemàtica de l'habitatge, però no en les accions que vostès han optat per unes accions que a més demostren i denoten allò que no s'ha fet, perquè si es llegeix el PIAM amb els deures que no hem fet, hi ha molta feina que no s'ha fet i que podria haver estat feta i que hauria d'haver estat feta. Vostès porten 4 i 3, 8 anys, 7 anys i que no han fet, i que no han fet. Hi havia un pla de barris, que això que diguin que van és l'únic pla de barris, i bueno, el pla de barris quan hi havia el Partit Socialista també era un pla de barris, i per tant també anava a resoldre aquests problemes. I una de les accions d'aquell pla de barris era agafar una illa, que ara hem agafat la illa de la Llibertat de Ferrerons, però que era agafar una illa i veure quina possibilitat teníem de canviar els habitatges, perquè són habitatges del segle XV i ja estem al segle XXI. I per tant, el segle XV es vivia d'una manera, el XVI, quan es va refer tota la part moderna d'Olot, i el XXI vivim d'una altra, i per tant amb 30 metres quadrats ni respirem, ens falta llum. Llavors, bueno, s'agafava una illa, es buidava per dins, una mica la feina que va fer l'arquitecte Xavier González amb algun d'aquestes illes, i es feia habitable. Per tant, els arquitectes van venir unes jornades d'habitatge i ho van dir: ens proposem, ens oferim per fer un pla pilot, per veure si és possible aquestes illes. Això ja venia del pla de barris. Ja venia del pla de barris. I, bueno, evidentment això val molts diners, però esclar que val molts diners arreglar l'estructura d'un nucli antic, que no només el problema rau a Olot, és que és una problemàtica en moltíssimes ciutats i en molts municipis. El PIAM queda curt en tema d'habitatge, i amb això sí que volem ser sincers, però si nosaltres agafem les regnes d'aquest ajuntament d'aquí un any i mig, evidentment serà el focus, ens quedarem al D1.1.1, vull dir, no desplegarem la resta d'accions, perquè ens sembla que és aquí on hem de començar. Justament les jornades que vam fer d'habitatge, perquè sabien que era un tema que insistiríem, ja la CUP en va organitzar unes prèvies a les que es va organitzar el PIAM, i ja es va dir que la funció social de l'habitatge era importantíssima, que l'administració pública tenia l'obligació de resoldre aquesta funció social i que hi havia mecanismes legals per poder-ho fer. En les jornades d'habitatge que van fer, clar, van portar l'exemple de Saragossa, 20 anys, porten 20 anys, i l'exemple de Barcelona, que a més allà hi ha també unes altres problemàtiques, buscant maneres, mesureries, buscant alternatives, a part d'un tema de turisme que tenen immens. Doncs, evidentment que nosaltres, o sigui, 20 anys just comencem, és que tot just comencem, o sigui, d'aquí 20 anys ja, bueno, vamos, ja el tindrem ben arreglat tot. Comencem, i per tant ens sembla que això és la base, és el fonament. Portem any 1, doncs ens hi posem, any 2, Saragossa van tardar 20 anys i encara hi estan treballant. I evidentment en Joan ens deia: no us centreu només en habitatge, perquè habitatge pivota, però pivota la resta de coses, no us hi centreu. No, però ens hi centrem ara, perquè tot just comencem, perquè tot just comencem. I aquest és el que nosaltres veiem des de la CUP, que és un document, d'acord, l'agafarem, l'aprovarem, però que quedi dit que no vam pujar a firmar perquè, bueno, perquè ens sembla que les coses han de passar pel ple primer, i que quedi dit que ens sembla insuficient les accions que faran, que el pressupost que han determinat per començar les accions és insuficientíssim, o sigui, no insuficient, super insuficientíssim per començar a resoldre els problemes, i que el que farem a partir d'ara, bueno, serà una sèrie d'accions, com deia en Xevi, que es visualitzaran, que es faran, doncs, que donaran visibilitat, que això també els veïns ho volen, però que, bueno, la nostra manera de treballar poder no és tan visible, poder no és tan de poder-te dir, doncs, he fet això i poder-te, no?, i passar la història, però que en canvi és més de fons, i que ens sembla que gratant i gratant el PIAM i el Barri Vell hauria de centrar-se únic i exclusivament per començar amb temes d'habitatge. No em vull allargar més, em sembla que ja ho hem dit tot, si després doncs hi ha un altre torn de paraula l'agafarem. En tot cas, nosaltres sí que votarem a favor d'aquest document. És un document d'intencions, lògicament no és un document administratiu que comprometi a coses concretes, però sí que és un document de filosofia, i penso que és molt interessant que s'hagi tirat endavant. Bé, la feina dels ajuntaments és això: diagnosticar, planificar i executar. Per tant, aquesta és una mica la línia que s'ha treballat amb aquest PIAM,
per tirar endavant aquest piano del Barri Vell, i ara hi ha una sèrie de propostes que es podran tirar endavant. Per tant, nosaltres som favorables en aquest document, som favorables en les propostes, en algunes de les que es fan, en altres, en tot cas, hi podem presentar al·legacions, esmenes, en aquest mes que s'ha donat per part del regidor, que ha dit que en tot cas seria exposició pública, oberta, i en tot cas sí que estem interessats a treballar-hi. És un document important per a la ciutat i doncs, hi hem de treballar-hi. Sí que vull recordar doncs, que no és nou això, que sí que s'ha dit aquí en aquest plenari ja per part de l'Vot en Comú i també per la CUP, doncs, que des de l'any 2004 aquest ajuntament, l'ajuntament en aquell moment que estava a la ciutat, doncs va desenvolupar el que era el pla integral del Barri Vell, i per tant hi va haver una inversió molt important de diners que venia de la llei de barris, justament perquè aquest és un problema que no afecta únicament la ciutat d'Olot, sinó que afecta la majoria de ciutats de Catalunya, d'Espanya i d'Europa, doncs en ciutats antigues hi ha barris vells que passa la problemàtica que passa en aquests moments a Olot, i per tant sí que es va fer aquesta llei de barris i es va invertir més de 100 milions d'euros públics de la Generalitat i de l'Ajuntament d'Olot, que això van implicar també una inversió total entre públics i privats de 18 milions d'euros. Per tant, es van fer accions importants com va ser doncs, la plaça Camp d'en Mas, el Pas de la Muralla, la plaça de les Monges, entre altres doncs, actuacions importants al Barri Vell. Potser després va haver la crisi, va haver un canvi de govern a la Generalitat i es va deixar d'invertir en el Barri Vell, i ara doncs, ens trobem doncs, que aquests anys que no s'ha invertit doncs, es troben a faltar, i per tant hem d'intentar doncs, recuperar el temps perdut. Doncs, en tot cas, benvingut a aquest PIAM. Nosaltres com a grup hi hem treballat, estem contents del treball que hem fet i en tot cas hi seguirem treballant. El PIAM per nosaltres era una prioritat, és una prioritat, ho portàvem en el programa. Hem estat durant dos pressupostos consecutius demanant una partida pressupostària per fer aquesta acció. Ens agrada moltíssim la idea de pensar que és un full de ruta viu i que per tant pot evolucionar, hi ha una sèrie de directrius i per tant els tempos, l'execució, tot això pot patir modificacions doncs, en funció sobretot de les necessitats socials, i per tant és d'aquesta manera que nosaltres l'enfoquem i evidentment hi estem totalment a favor. També hi hem treballat i per tant ens en sentim satisfets, sobretot perquè s'hi ha incorporat dos projectes que per nosaltres eren molt importants. Un primer projecte que era la definició dels usos de Can Sacrest, i per tant això per nosaltres dinamitzar aquella part del Barri Vell ens ho han sentit a dir moltíssimes vegades, és importantíssim. I l'altre és l'estudi de pisos i locals que vam presentar ja en aquest ple una moció doncs, fa una colla de mesos enrere, perquè per nosaltres és necessari treballar sobre dades i per tant abans de començar a fer accions s'han de tenir dades perquè aquestes accions realment reflexin les necessitats d'aquest espai de la ciutat, i per tant doncs, ens felicitem sobretot per això. I també per nosaltres, com a acció prioritària, el que esperem doncs, és que la dotació pressupostària any rere any no sigui fixada en aquests 150.000 euros, i tal com ha dit el company d'Olot en Comú, que ja sabem que pot haver-hi doncs, diferents partides que també hi sumarien, sinó que realment entendrem que si és una acció prioritària per l'equip de govern i per tots els partits que hi hem estat a favor, doncs serà quan es vegi que la dotació pressupostària és important. Perquè sí que és cert que amb il·lusió ha generat una sèrie d'expectatives a tota una gent doncs, que estan en aquell barri, que viuen en aquell barri, que treballen en aquell barri, i per tant és important veure que la vocació d'aquest Ajuntament i de tots els grups que hi hem estat treballant doncs, és portar-ho realment a terme. I bé, ens felicitem tots plegats. La nostra feina aquí, encara que no estem a govern, és sumar en funció o pel bé de la ciutat, i aquí ens hi trobaran sempre. I per tant, doncs, endavant i a posar-hi tot l'esforç que calgui per fer-ho realitat. Ja, en el tema que han comentat tant el senyor García com la senyora Mireia Tresserras de la priorització, dic que aquí cada any, doncs, l'equip de govern que hi hagi pot marcar les prioritats econòmiques, no? De dedicar-hi els recursos que vol, però que en tot cas, o que pot, o que pot, però que en tot cas, i això també amb el que deia la senyora Mireia Tresserras, les prioritats les ha marcat, no les ha marcat l'equip de govern dels 150.000 euros, les han marcat els veïns. El que no val és que això de la participació, quan vull dir, si ens la creiem, ens la creiem. El que no pot ser és que, com que els veïns han triat una cosa que no és la que a mi m'agrada, llavors això és prioritat de l'equip de govern. La distribució dels 150.000 euros l'han triat els veïns, que han dit temes d'habitatge, però també han dit altres temes, com doncs, arreglar solars,
i per tant no és una priorització de l'equip de govern. I en tot cas, entre els 150.000 hi ha un estudi que vostès havien demanat, em sembla, en més d'una ocasió, i veig que tampoc això els hi deu agradar prou. Dic que el senyor García ens deia, és veritat, la quantitat és poca, ens sembla que a un any de les eleccions aquest document marca un camí, i ens sembla almenys a nosaltres que en el proper mandat, en aquesta zona, després d'haver fet les inversions que s'han fet en aquest mandat, doncs ens sembla que pot ser un bon mandat per poder fer inversions importants en aquest espai. Com saben, o bé, ja els hem explicat vegades, no? L'Ajuntament en un mandat pot fer 2-3 inversions importants, pels pressupostos que tenim. Ens sembla que en el proper mandat es podrà dedicar recursos, i coincidim, tant de bo hi poguéssim dedicar més diners. En aquest mandat doncs hem dedicat a fer els camps de futbol, a fer el Firal i a fer la residència per a la gent gran de l'antic hospital. I bé, doncs, jo crec que és bo que aprofitem aquests mesos per planificar bé, per estudiar bé, per exemple, tot l'espai de Can Sagrés, on pot ser una oportunitat de cara al proper mandat, on es poden dedicar més recursos. Deia la Mireia, la senyora Mireia Tresserres, no és el nostre piam, tampoc és el nostre, i tant, és el piam de tota la gent que se l'ha volgut fer seu. Nosaltres no hem volgut en cap moment fer el piam de l'equip de govern, hem volgut fer un piam, perquè si haguéssim volgut fer el piam nostre, no haguéssim fet ni piam, haguéssim decidit, ens haguéssim estalviat 10 mesos de reunions, i per tant fem el piam de les entitats, de les associacions i de la majoria de partits polítics que l'han volgut. L'acte de presentació ens el demanen els veïns i ens diuen ens agradaria visualitzar el suport i ens agradaria, a més, que els partits polítics us comprometeu. És evident que el ple d'avui també es pot comprometre, però la visualització del ple segurament és menor a la d'un acte, i a nosaltres doncs ens va semblar bé. Per tant, no és cap tema de protagonisme ni de medalles, sinó senzillament que els veïns i les entitats ens diuen què passarà doncs en un futur, això té continuïtat, i nosaltres vam proposar-ho a la resta de grups i a la majoria, excepte a vostès, els hi va semblar bé. Que el problema del PIAM era l'habitatge, això, senyora Tresserres, nosaltres ja fa uns anys que també ho sabem, i jo ho he viscut i per tant també ho sé. El que passa és que a nosaltres ens sembla que per aproximar-se als problemes està bé estudiar-los, consensuar-los, planificar-los, escoltar els experts, i això és el que hem fet durant aquests 10 mesos, perquè quina és la solució? Vostès diuen, no, una prioritat, bueno, és que quina és la solució? Deixem de fer inversions a tota la ciutat i dediquem tots els recursos al centre de la ciutat, per exemple, i no fem res a la resta de barris de la ciutat. Doncs a nosaltres ens sembla que les coses les hem de fer en la capacitat que podem, és evident que és una prioritat, però segurament aquest treball que hem fet durant aquests darrers mesos ens permeten afrontar en els propers pressupostos accions importants que abans ens calia treballar, i això és una mica el que hem volgut fer. I jo també coincideixo amb el senyor Guix, no comença ara la feina del Barri Vell. Tots els ajuntaments que han passat per aquesta casa han dedicat esforços en el Barri Vell, alguns peatonalitzant carrers, fent-los... Doncs, no sé, recordo l'època de la Isabel Bussós, es van arreglar molts carrers, a l'època del senyor Sagrés es van fer també moltes ajudes. Ara hi ha un petit matís que vostè no, o el senyor Guix no comenten, i és que hem passat una crisi econòmica que mentre alguns ajuntaments aquí han pogut gastar, d'altres, a Olot i a la Generalitat ens hem dedicat a tornar a deute. I ho comento perquè potser és un petit matís que potser no recorden, però és que hem estat 4 anys al primer mandat que l'Ajuntament no ha fet gairebé cap inversió. Demanar-nos que en aquests 4 anys que hem tornat deute, en aquests últims 7 anys, 10 milions de deute d'aquest Ajuntament, demanar-nos que a més haguem de fer inversions, home, quan el senyor Sagrés manava és que els milions aquí baixaven, pla de barris, plans zapateros, d'això no hem vist res durant aquests 7 anys, és que no hem vist res. Per tant, em sembla una mica enganyós plantejar que durant aquests 7 anys podríem fer una capacitat d'inversió com la que s'han fet en altres ajuntaments, que de moment no podem fer i que tant de bo torni. Però ni l'Ajuntament ni la Generalitat hem estat en condicions de fer les inversions que s'havien fet.
Tot i això s'han fet moltes coses i també ho deien vostès, no són els 150.000, en aquest any i mig al barri vell hem fet una inversió només amb equipaments de més d'un milió d'euros, que són molts diners per un barri, i segurament que altres barris de la ciutat tenen necessitat, però és que hem fet moltes coses, no?, i que s'estan fent moltes coses, per tant, home, déu-n'hi-do, segur que tots hi podríem dedicar més recursos si poguéssim, o voldríem dedicar-hi més recursos, però bé, hi ha moltes necessitats i ja dic, sobretot el treball ens ha de servir perquè de cara al proper mandat siguem capaços de tenir clar els projectes, d'haver-los treballat i no equivocar-nos a l'hora d'assignar recursos més importants que podrem assignar. Però en tot cas, agrair-los de nou la bona predisposició i el suport a aquest PIA. Em sembla important recalcar-los per veure que quan la gent vota segons unes opcions polítiques o unes altres, de fet també està triant què vol que es faci a la seva ciutat. El nostre entendre, i ho dic des de la modèstia perquè hem tingut, diguéssim, la representació que hem tingut, però almenys nosaltres, si hagués estat en la nostra mà la capacitat de governar juntament amb d'altres, hi ha una diferència molt important amb una inversió que ha fet l'equip de govern, que són els camps de futbol, i que puja més de 2 milions d'euros, que per nosaltres, honestament, haguessin anat a altres prioritats. Bé sigui els barris que hem estat parlant, bé sigui la piscina coberta que no tenim, i jo entenc, vostès són absolutament lliures i tenen la majoria per fer aquesta decisió, però és només per posar en clar que les nostres prioritats, en algun cas, són unes altres i diferents, malgrat les dificultats que hi ha, diguéssim, de comptar amb prou recursos. Sí, que hi ha una visió política darrere, hi ha una estratègia política. I si no, a veure, no haguéssim fet el Firal, o gastem els 4 milions i mig d'euros per l'habitatge al barri vell. És clar que hi ha una tendència política aquí darrere, no fotem, perdó, però és que no fem riure. Quan triat els veïns, clar, si dius hi ha 150.000 euros, què fem? Bueno, és que potser parlem d'una diferent manera d'entendre la participació. Nosaltres l'entenem d'una altra manera. Ara que llavors amb aquests diners què fem? Sí, però qui els decideix els diners? Al final qui posa? Qui decideix el pressupost? Si no l'equip de govern. Per tant, bueno, i una mica el que denota, ja sabíem el problema de l'habitatge, bueno, però és que resulta que una de les accions és fer un estudi de com tenim els habitatges del barri, el nucli antic. Una de les accions. Això ja hauria estat fet. Això és el que ens ha de marcar les polítiques. Si no tenim dades, quines polítiques fem? Intuïtives. Això ja hauria d'estar fet, això no hauria de ser una acció. I això ho venim demanant i reclamant des de que l'habitatge és un problema. I quants anys fa que l'habitatge és un problema? I no només a Olot. Per tant, dèficits. Ara, bueno, ho dic perquè també una mica a la defensiva, com que he vist que s'hi posava, també m'hi poso, perquè és que al final tot és una acció política i una voluntat política al darrere. Tot, absolutament tot. Posa manifest que s'hauria de fer un pla especial del barri vell, que per... Aquest sí que em sembla que seria un element, aquest sí que seria un document administratiu que caldria aprovar i que caldria tirar endavant com a document administratiu i per tant penso que seria qüestió d'encarregar-lo. Vots a favor del PIAM del nucli antic? Molt bé, doncs el donaríem per aprovat.